Hola, bones. Mira, soc en Marc Grijalvo i estic aquí per presentar-vos Quilmes la llegenda, novel·la publicada per Edicions Cal·lígraf i que m'agradaria compartir amb tots vosaltres. Què és Quilmes la llegenda? Quilmes la llegenda és una novel·la històrica que ens apropa, ens explica la història d'uns indis que vam exterminar, perquè va ser això, les colonitzacions, va ser un extermini, i llavors ens apropa a una història, un passat compartit amb el poble argentí i que, bueno, a través de màgia, aventures, ens transporta en aquest passat. Dir-vos què més hi podeu trobar? Doncs hi podeu trobar un autor local, que sóc jo, Marc Grijalvo, i una editorial local, Edicions Cal·lígraf, i per tant, què més voler, què més dir, en aquesta nova societat segurament que haurem de muntar, doncs també consumir producte de quilòmetre zero en el que seria la literatura. Simplement dir-vos que m'agradaria que compartim amb vosaltres aquest viatge apassionant que ha estat escriure Quilmes i qualsevol lector ho té fàcil de trobar-me i bueno, compartir amb vosaltres Sant Jordi, que serà diferent a tots els que hem viscut, i una abraçada, i recordeu, Quilmes la llegenda aquest Sant Jordi, i si no, qualsevol altre llibre d'Edicions Cal·lígraf, que són molts i molt bons. Vinga, feliç diada!